Setembre és un mes especial. Acaba l'estiu, per alguns comencen les classes, per altres comença la feina, per altres comencen totes dues coses a la vegada, com és el meu cas, i és una espècie de checkpoint de l'any per encarar els mesos que queden d'any, de setembre, octubre, novembre i desembre, els 4 últims mesos, que a part, almenys des del meu punt de vista, sempre són els més intensos i els que estan carregats de més coses. I en el món dels còmics, o almenys des del meu punt de vista, en el món dels còmics no és una excepció. És un mes que ve molt carregat perquè no només em faig amb les novetats del mes en curs, sinó també perquè també és el mes en què em faig amb les novetats del mes anterior, del mes d'agost. És per això que avui vinc a ensenyar-vos tots els còmics amb els que m'he fet durant el mes de setembre. Anem a veure quines han estat les compres d'aquest mes de setembre. Comencem per DC, i és que tenim aquesta rustigrapa, els 3 primers números de la sèrie dels New Gods de Ram V. Teniu un vídeo al canal de TikTok parlant sobre aquesta història, sobre el molt que m'ha estat agradant, sobre què és doncs, la reintroducció dels personatges en la seva pròpia història dins del que és l'univers DC actual, a l'etapa de All-In. I bé, de moment s'ha d'anar amb una mica de peus de plom, només són els 3 primers números d'aquesta minissèrie de 12 que ja està acabant i que he anat llegint que a la gent li ha anat agradant bastant, però fins que jo no ho hagi llegit doncs jo no podré saber si m'ha agradat a mi o no, però he de dir que m'està agradant. És una sèrie que no és del tot amigable amb lectors novels. S'ha de tenir una mica de bagatge en el tema dels nous déus, d'apocàlips, de nova gènesis dels personatges que ho composen, perquè si bé aquí et fan una presentació de l'estatus en el que es troben actualment, que des de cert punt de vista és una mica com des de zero, o almenys comença des de zero aquesta història, sí que es dona per fet que tu puguis reconèixer molts d'aquests personatges que apareixen, com són Orion, com són el Highfather, com és The Sad, com és Mr. Miracle, com és Big Barda. Són coses que s'han de tenir en compte, però al cap i a la fi és una història que fa molt bona pinta, que està molt bé, que em dona aquesta sensació d'una mica bíblia de DC, que és el que el quart món de Jack Kirby sempre m'ha fet sentir, així que li poso molta expectativa i moltes ganes de saber què passa. Passem ara a una estació doble, que és el número 4, el de l'agost, i el número 5 de Superman, de l'etapa actual de Joshua Williamson. És molt bo, m'està agradant molt. En aquest número 4 tenim el que és l'especial de Lex Luthor, on explorem una mica les raons o com és que es troba ara el Lex Luthor sense memòria i com és que viu aquest període, el seu viatge per intentar recordar qui és, però sabent que si recorda qui és segurament doncs tornarà a tenir aquestes idees més malèvoles. És un estil one shot, és un especial on Superman, la Justice League Unlimited apareix, fins i tot tenim referències a tot el tema que va haver-hi a l'All-In Special, amb Darkseid. Mola molt. Està sent una etapa molt divertida, que està funcionant molt bé. Aleshores, jo crec que no se li pot demanar més. Si una etapa entreté, sona rellevant dins del que és el context actual, doncs ja està, això és tot. I després, pel que fa al número 5, doncs ja tornem a la col·lecció habitual, ja tenim els números 24 i 25 de l'etapa aquesta de Joshua Williamson, i també en aquest número doncs segueix l'estela. Està sent de molt bona qualitat. Aquí ja es desvetlla el pla que hi havia a LexCorp, amb tot el tema de Mercy, de si el Lex Luthor nou clon que han fet, amb el Lex Luthor original recuperen la memòria. Tenim una revelació final doncs, que trenca bastant amb el que havíem estat tenint en els números anteriors, però està molt bé. El mantinc el que he dit respecte al número anterior. És molt entretingut, és rellevant dins del context de l'etapa All-In i no se li pot demanar més. Seguint amb Superman actual, doncs ens n'anem a Action Comics. D'això també hi ha un vídeo al canal de TikTok.
parlant sobre tot el tema de l'etapa o de la pseudoetapa que estan fent amb aquests 4 volums que són els que estan ubicats a l'etapa de Superman Superstars. Doncs bé, Action Comics funciona com a un complement aïllat de la sèrie principal de Superman. Les històries no afecten o no es veuen afectades pel que veiem a la història principal, ja que de fet aquestes estan ubicades abans d'Absolute Power, però a la vegada doncs està bé perquè és una doble ració per seguir veient a Superman en aventures una mica més fantasioses, més del dia a dia, d'investigacions, no tan ubicat dins de l'estela principal de l'univers DC com és el que tenim a la sèrie principal de Superman. No ha sigut precisament aquest volum el meu preferit, que és el número 4, ja últim, perquè a partir d'ara Action Comics es començarà a publicar juntament amb Superman Unlimited i amb la sèrie principal de Superman de Williamson. Però bé, igualment m'ha agradat, apareix el Major Desastre, que és un personatge que a mi m'agrada molt de l'època de la Lliga de la Justícia Internacional, ja que va estar a aquella comèdia de la Liga de la Justícia Antàrtida, però bé, està bé, ja acaba com aquest format així tipus Premiere de l'Action Comics actual que va començar amb la introducció de DC per part de Panini. Així que ja està, tanquem per aquesta banda i Action Comics doncs la seguirem seguint en la col·lecció principal de Superman. Seguint amb grapes dobles, doncs la Justice League Unlimited. Què passa? Aquesta col·lecció doncs jo li poso moltes ganes, tots els mesos. El problema és que crec que no m'agrada tant la història que s'està plantejant aquí, tot i que reconec que no és dolenta, i tenint en compte com està el panorama de còmics actual a segons quina banda del carrer, doncs ho valoro encara més. Està bé, té molts personatges, és el que planteja. Ja vaig parlar també sobre aquesta etapa al canal de TikTok, sobre aquest primer arc que hem tingut, i es manté, de que hi ha un munt de personatges, de que tots formen part de la Lliga de la Justícia, de que col·laboren cada un amb les habilitats que poden aportar. Però bé, no m'està semblant tan interessant, tot i que això és l'eix central del DC All-In. I saben cap a on va? Cap a la tornada de Darkseid i el DCKO, doncs les ganes no les perdo, perquè sé que ha arribat aquell dia, m'agradarà molt. S'han explorat aquí el tema de com està païnt a Martian Manhunter el tema d'haver perdut els seus poders després dels esdeveniments d'Absolute Power, com Inferno està atacant el món, i aquí doncs seguim precedint el que serà aquest petit arc de We Are Yesterday, on apareixerà de nou la Legión del Mal, en una versió bastant clàssica en quant a esperit. Doncs està molt bé, molts personatges, molta acció a tots els números, i sabent cap a on va, doncs encara molt millor. Fem una aturada amb aquesta grapa que es va regalar pel dia del Batman Day. Jo la vaig aconseguir a Palma de Mallorca al fer unes petites compres a un viatge que he fet. Està molt bé, no se li pot demanar més. És una grapa petita que recull suposadament el Batman The Brave and the Bold dels números 13, 14 i 15. És una història de Batman amb Guy Gardner resolent un misteri o un cas que té a veure amb un extraterrestre que ha quedat varat a la Terra, i ja està molt bé, funciona, és una lectura molt ràpida. Si t'agrada Guy Gardner, com és el meu cas, doncs mira, això que t'emportes. Batman, doncs suposo que sabreu que no és dels meus personatges preferits i és dels personatges pels que tinc menys recorregut per ser tot lo important que és, però Guy Gardner sí que m'agrada molt, així que aquesta història l'he agafat amb moltes ganes, i res, vam poder celebrar bé el Batman Day amb aquest obsequi. Això se'm va escapar quan va començar tot el tema de Panini amb Marvel, aquest primer one-shot de la línia de one-shots en aquest format també tipus entre Rusty Grappa i Premiere, molt finet, de Superman, que és La Orden de la Lámpara Negra i altres històries. No l'he llegit,
tothom en parla molt, molt bé, allà on sento parlar sobre aquest còmic, doncs a tothom li agrada, així que tinc moltes ganes de saber què és. No l'obriré per això, perquè no sé què hi ha aquí dins, no us puc parlar gaire bé. Sé que tenim part d'autoria doncs, nacional a Espanya, com és Javier Rodríguez, així que tinc moltes ganes de llegir-ho. És una història doncs, aïllada del personatge, que ho pots situar dins de la continuïtat si així vols, però no té cap mena d'efecte sobre res que hagi passat, però bé, veurem què tal està. Tinc ganes de llegir-ho i bueno, m'encanta que als inicis d'aquesta DC en Panini les contraportades que posaven amb aquests dibuixos clàssics, doncs està molt bé, tinc moltes ganes. Suposo que quan faci la lectura, si m'agrada, doncs li dedicaré un vídeo al canal de TikTok. Ara, per una banda, passant ja a formats recopilatoris de DC, doncs tenim aquesta biblioteca Green Lantern número 2 que recopila la minissèrie de Research de Geoff Johns, que està super guai. Relata doncs, com torna als Green Lantern Corps després dels esdeveniments de Green Lantern Rebirth i com doncs, Guy Gardner, Kyle Rayner i Kilowog doncs, els encarreguen de reformar aquest cos de llinternes verdes. M'agrada molt, té molta carisma, té molta acció, que és el que tu li demanes, té molt lore per introduir-te dins del que són els Green Lanterns i la idiosincràsia que tenen. Aleshores, està molt bé perquè té una funció didàctica molt ben parida. Ho recomano moltíssim a tot aquell lector que li agradin els Green Lanterns o que potser no els coneix però li agradaria adentrar-se en aquestes històries. És el moment perfecte. Anem pel volum 3, que de fet ara us l'ensenyaré, d'aquesta etapa de Green Lantern de Geoff Johns, que per molts, jo no perquè no ho sé, perquè no ho he llegit mai, és considerada la millor etapa de Green Lantern de tots els temps. I en aquesta doncs, edició de Panini s'estan recopilant doncs, tot el material de Green Lantern de l'autor Geoff Johns. I en aquest volum 2 doncs, tenim aquesta minissèrie completa de Recharge, que es pot llegir per si sola, coneixent el context de Green Lantern Rebirth, acaba, ho deixa en un espai obert cap a la sèrie de Green Lantern Corps i altres esdeveniments dels Lanterns, però escolta, una lectura super ràpida, super entretinguda, super bona, plena de lore i, com he dit, molt didàctica. I ara passem al volum de setembre, al número 3, que són els primers 6 números de la sèrie principal de Green Lantern de Hal Jordan de Geoff Johns. Això doncs tampoc ho he llegit, així que no anem a obrir per veure què hi ha, però suposadament i a partir del que he llegit a Rebirth i a Recharge continuen la mateixa estela de la funció que té aquesta col·lecció. De fet, aquest primer volum recull el primer número, que és una declaració d'intencions amb aquesta portada que va haver-hi de Carlos Pacheco, que va redissenyar l'estètica de Green Lantern, mantenint-lo clàssic però a la vegada molt modern. Aquest volum està en una forma excel·lent per part de Panini. Ara ja anem a passar a Marvel, d'on tenim també bastant material una miqueta més que de DC, i comencem per les grapes. Comencem per Patrulla X, per X-Men, per al número d'agost i per al número de setembre. Aquesta està sent la millor col·lecció per part dels mutants. Si em seguiu a TikTok i heu vist els vídeos, doncs li vaig dedicar una col·lecció de 6 vídeos parlant de l'estat mutant actual, i bé, vaig dir que aquesta és la millor col·lecció que hi ha actualment, però que això no vol dir que sigui una molt bona col·lecció, una col·lecció excel·lent. Jo la tatxaria de normaleta, bona, ja està. Tenim molt bona acció, tenim molt bons personatges, molt bones dinàmiques, però bé, l'etapa mutant actual, aquesta que prové de From the Ashes, està defraudant per totes les bandes, la veritat. Se salven dinàmiques que hi ha en personatges com Scott Summers, com Cíclope, com Magneto quan apareix, com Magic i Juggernaut quan apareixen junts, però bé, es queda en això, la veritat. I en aquest número 13, doncs, tenim el mateix. Ja anem pel número 16,
i no es pot dir que estigui passant gaire res important. Això sí, hem tingut 2 crossovers ja, i anem camí a començar doncs, com una etapa que farà un stop a totes les col·leccions, així que la veritat no sé ben bé què pensar dels mutants actuals. Ara tenim de la mateixa forma 9 i 10 agost i setembre de Uncanny X-Men, que aquesta directament no m'està agradant gens, l'estic seguint perquè sé que ara arribarem a un stop i potser serà un bon moment per baixar-se, però és que no m'està agradant gens. Teòricament aquesta hauria de ser com la capçalera, potser la principal o la més clàssica, plena d'acció, plena de coses superinteressants, plena de moments èpics, i ho intenten donar, però no són gens èpics. Tenim uns personatges nous que a mi em semblen molt, molt irritables, aquests joves, i crec que Gambito, Rogue, Lobezno, Jubilee no estan a l'altura, no estan en gaire bona forma. Aleshores, jo aquesta col·lecció no la recomano, jo us ho vaig explicar, com he dit, a TikTok. I per últim tenim l'experiment per part dels mutants, que és aquesta Excepcional Patrulla X, que ja he dit 1000 cops que això s'hauria de dir Nuevos Mutantes, però entenc que per que fa màrqueting doncs ben millor dir-li Patrulla X. M'està començant a tornar a agradar perquè l'acció està començant. Jo sóc un lector d'acció i aquesta col·lecció doncs, no és el que et dona, que això et dona doncs, més converses, més tracte social, però bé, Patrulla X és un grup de superherois, així que tu esperaries acció. Aquí ja s'ha revelat doncs, que és Mr. Sinister qui està darrere dels plans malvats que hem estat veient, i bé, comença la batalla, a veure què tal va. Molt bé, ara anem a passar al gran esdeveniment Marvel, si és que se li pot dir gran esdeveniment, també números d'agost i de setembre, que és One World Under Doom. Estem ja pel número 4 i bé, això no serveix per res. Està sent un esdeveniment amb tan poques ganes, amb tan poc material, amb tan poc contingut de qualitat. Jo flipo que Ryan North, el mateix Ryan North que ha fet la que molta gent considera una de les millors etapes dels Quatre Fantàstics, almenys del temps actual, estigui fent això a la vegada. Està sent totalment irrellevant. Jo sempre plantejo la base d'un Doctor Doom que fa 10 anys va aconseguir salvar el multivers i convertir-lo en un món a la seva imatge, ara es conformi amb dominar el planeta Terra de la manera que ho fa, i tot se resoldrà segur amb un Deus Ex Machina on els Avengers tornen, que en aquesta situació els superherois estan sent tots uns patates, no estan trobant la manera de fer res. Però bé, aquí t'ho intenten en aquest número 4, en el número de setembre planteja d'alguna manera èpica una batalla entre Dormammu i el Doctor Doom, que bé, èpica és, no es pot dir que no, tenim molt contingut així amb màgia, amb acció, amb una batalla llarguíssima, però és que el que passa és que és irrellevant, i això ens ho estan venent com el evento Marvel de l'any, no sé què dir-te. Tinc ganes de seguir? Bueno, tinc ganes de donar-li una oportunitat. Això el primer de tot. De seguir-lo i d'anar dia a dia, doncs poder estar vivint doncs, un esdeveniment Marvel suposadament important. Aleshores veurem què passa. Anem ja a coses bones per part de la Casa de les Idees i es tracta de l'univers Ultimate. Comencem per Ultimate Spider-Man, també agost i setembre, números 16 i 17. Comença a acabar-se la història del número 24, Jonathan Hickman acaba, i bé, ja es comencen a revelar doncs, certs misteris, ja es comencen a revelar veritats que s'havien estat doncs, mostrant en petites pinzellades des del número 1. Aquest número 16 em sembla un dels millors números de la col·lecció, potser és el millor, on tenim doncs, tot el tema revelant-nos de com Gwen Stacy és la Misterio d'aquest univers i del paper que ha tingut i de totes les coses que ha anat fent a la vida de Harry Osborn i la manera doncs, com ha anat influint en la relació de Harry Osborn i Peter Parker d'aquest univers i de com les coses han anat acabant, i està molt, molt bé. I aquí en el número 17 doncs, seguim amb les conseqüències del que ha passat. Tinc moltes ganes de que acabi això, per veure com acaba. Jo segurament amb el número 24 i amb la partida de Jonathan Hickman ho deixaré. I tinc moltes ganes de que un cop estigui tot publicat, fer una lectura completa i d'una sola passada dels 24 números de la col·lecció.
I seguim amb l'univers Ultimate, el que és doncs, un dels millors experiments de Marvel actualment, que es tracta d'Ultimate X-Men. Si heu seguit el canal en l'etapa anterior, sabeu que jo vaig començar sent molt hater d'aquesta col·lecció, però que amb el pas del temps i amb el pas dels volums em va anar agradant un munt, i ara ja anem amb el volum número 5, aquí recopila del número 13 al 15. No ho he llegit, per tant, no ho obriré i no comentaré, però només dic que tinc moltes ganes d'agafar un dia i posar-me a llegir això tranquil·lament, amb aquest estil manga que a mi encara em costa una mica de llegir i d'entendre, per tant, doncs m'ho he d'agafar amb calma, però per saber què passa, perquè és veritat doncs, que m'està agradant molt. Va més aïllat del que és l'estela de la trama principal dels Ultimates, però igualment mola moltíssim i m'agrada molt de que a Marvel s'hagin proposat doncs, explorar d'alguna manera sortir de la zona de confort amb coses així. I parlant de la línia central dels Ultimates, està la col·lecció de The Ultimates, amb aquest volum 4 que he recopilat dels números 10 al 12. Ja falta molt poquet perquè arribi The Maker, perquè torni, perquè hi hagi doncs, aquesta batalla final. És la meva col·lecció preferida, està sent doncs, l'eix central, són els Avengers d'aquest món, m'agrada molt plantejar-ho com un what if, teniu un vídeo a TikTok també on he parlat sobre aquesta col·lecció, així que veurem què tal acaba. Jo tinc, la veritat, moltíssimes ganes de saber què passa amb aquests Avengers, amb aquests Ultimates d'aquest univers paral·lel. Ja anem arribant cap al final de Marvel, encara ens queda un parell de coses, i una cosa que vaig trobar, que portava molt de temps buscant i ho vaig trobar a Palma de Mallorca, va ser aquest Aniquilación Drax, que forma part doncs, de la col·lecció d'Aniquilación, que es va publicar aquí doncs, l'any 2006-2007, si no m'equivoco, amb aquests volums recopilatoris, que va ser la manera original de publicar-ho aquí. I això respon a la pregunta doncs, de per què Drax el Destructor, sabent com era i tot el que li va passar doncs, a l'etapa de Jim Starlin, de la saga de Thanos, el Guantelete de l'Infinito i tot això, doncs, perquè el tenim amb aquesta forma quan comença l'esdeveniment d'Aniquilación. Això es va publicar més tard aquí amb aquesta col·lecció, però va situat abans del número 1 d'Aniquilación. I bé, doncs m'ha agradat molt, respon a la pregunta i planteja doncs, on es troben i per què es troben els personatges doncs, d'aquesta col·lecció, que tindrien després doncs, alguna mena de repercussió amb els esdeveniments d'Aniquilación. Ja està, és una bona lectura per completar i per respondre a la pregunta. Una altra cosa que portava molt de temps buscant i que també ho vaig trobar a Mallorca va ser aquest volum de la col·lecció 100% Marvel dels antics de Iron Man Ejecutar Programa. Això continua als números de Extremis, i jo, que ja vaig comentar algun cop que m'estava intentant fer doncs, l'etapa de la incertidumbre, la Civil War i tot això, doncs això va inclòs. No trobava enlloc aquesta història d'Ejecutar Programa, i bé, en aquesta botiga doncs, a Palma de Mallorca, a Gotham Comics, crec que es diu, doncs sí que ho vaig trobar, i mira, super content de fer-me amb això, ja ha arribat el dia, doncs ho llegiré. I ara, si acabant amb Marvel, tenim Spider-Man Toda una vida, no es veu res molt fosc al llibre, per part doncs, d'aquest col·leccionable de The Best of Marvel de Salvat. Vaig fer un vídeo parlant d'això, de com és una molt bona història, però com no és apta o no és adequat per a nous lectors del personatge, tot i que t'intentin vendre doncs, que és un repàs de tota la vida de Peter Parker des dels seus orígens fins que mor. Això és un univers alternatiu, on moltes coses són diferents, on moltes coses han passat de manera diferent i doncs poden alterar-te una mica la percepció de moltes coses de l'univers Marvel, però igualment la història està molt bé, és molt entretinguda, està plena d'acció i és molt ràpida perquè repassa en molt pocs números molts esdeveniments, i en aquest format, en aquesta col·lecció, doncs, està doncs, a un molt bon preu. Ja hem acabat amb Marvel i ara us vull ensenyar això, i és que a principis d'estiu em vaig proposar llegir una història de manga al mes. Vaig començar amb Dragon Ball a l'agost i ara al setembre doncs, aquest volum número 1 de Mobile Suit Gundam The Origin. Jo no tinc ni idea de manga, jo no tinc ni idea d'autors, jo no tinc ni idea de tipologies de manga,
però això doncs, ho vaig veure anunciat a principis d'estiu, a molta gent deia que li agradava, a mi m'agraden molt els robots, les batalles de robots, les batalles de l'espai, coses així. No tinc ni idea de Gundam, ubico aquest mecha i poc més. Però bé, he llegit aquest volum número 1 d'una col·lecció, crec que és clàssica, de principis de segle, però que ara s'està recopilant per part de Planeta d'aquesta manera. I bé, he de dir que m'ha agradat. No sóc gaire fan del manga, no entenc del tot molt bé la manera de llegir manga, la manera d'entendre com funcionen les narratives i com estan expressades en el dibuix i en els diàlegs. Però bé, igualment, doncs m'ho he passat bé i segurament quan surti el pròxim volum, crec que cap al novembre, doncs en farem el següent, però ja de veure quina serà la lectura de manga pel mes d'octubre. I ja acabant, tenint un petit espai pel còmic europeu, aquest número 1 de la col·lecció de Salvat, que és tan gran que no entra al pla, anem a obrir-lo una mica, tot i que quedi més lleig. Aquest número 1 de la col·lecció integral de Salvat d'Astèrix, que és Astèrix i el combat dels caps, en castellà el combate de los jefes, que està molt bé també, a un preu increïble. Jo mai he llegit aquesta història, però sí que, per exemple, he vist la sèrie de Netflix del combat dels caps, aleshores tenia moltes ganes de llegir el còmic. Què passa? L'edició estàndard que tenim ara del combat dels caps ve amb una enganxina, però que no és enganxina perquè no es pot treure, està impresa dient que és de la sèrie de Netflix, cosa que a mi em sembla un sacrilegi bastant gran. I aquesta doncs, edició m'ha caigut en glòria, té un preu increïble també, crec que són 2 euros, és molt maca, la veritat, té alguns extras, està molt ben cuidada, té la història del combat dels caps que tinc moltes ganes de llegir-la. I bé, tinc moltes ganes de veure què tal i, ostres, no sé si la seguiré completa a nivell de fascicles, però crec que doncs, de tant en tant potser sí que em faig amb els números d'aquesta col·lecció integral d'Astèrix per anar completant-ho. Aleshores, doncs estic molt content d'haver-ho trobat. I això és tot per avui. Si teniu alguna consulta centrada en algun dels còmics que he mostrat, si us plau m'ho dieu i li dedico un vídeo en el futur. Adeu!